Des de Convergència i Unió recolzem la iniciativa de modificar a través d'aquesta esmena dels pressupostos generals de l'Estat que faci impossible obtenir una baixa laboral retribuïda per un dels pares de nens amb malalties greus. Aquesta iniciativa, presentada per nosaltres aquest estiu i aprovada en comissió aquest mes de setembre, per fi serà una realitat. Recolzem doncs totalment aquesta proposta i esperem que a partir del dia 1 de gener això sigui ja una realitat.